casuístiques possibles, no? Clar, perquè no hi haguessin, perquè no, ningú pogués estar per sobre de les colònies, és a dir, d'actuar sobre elles, si parléssim d'un patrimoni, diré així, segur que és una mala expressió, mort, és a dir, el romànic o el gòtic, això és fàcil. S'ha de preservar la façana gòtica de no sé on, tant diners, no sé què, col·laboració, mecenatge amb un banc, no? Però estem parlant això de llocs vius, de llocs on conflueixen en aquest sentit moltes coses. Per això jo deia, les coses, aquest treball amb xarxa, és a dir, les pròpies colònies, els habitants de la colònia, crec que el fet de prioritzar, això seria un gran esforç, però el fet de pensar com voleu que siguin les coses i ser vosaltres els capaços de traslladar-ho en aquest sentit per saber què es prioritza en el moment en què, en el moment en què estem i cap on anem i de quina colònia, de quina manera i cap a on. I això és un gran esforç i una gran generositat. Però crec que és la manera més, en aquest sentit, més útil de poder avançar també. I l'altre és arribar, i això sí que sí, des del govern local, el govern de la Generalitat, el govern de l'Estat, fer que això, que les colònies fossin, perquè poden ser patrimoni de la humanitat en aquest sentit, com són el gòtic i el romànic. I sobre això treballar i sobre això veure-ho, perquè són úniques en aquest sentit. Però a mi m'agradaria, sobre la qüestió de romandre, els habitatges i que les colònies estiguin vives. Per això proposava des de la vessant d'habitatge, l'adequació dels habitatges a les persones grans i també això es pot fer a través com s'han fet els plans de barris, però fer-la d'específics per les colònies en aquest sentit. Coneixeu què és el pla de barris i allà l'actuació no és només de pedra, no és només de totxo. Al pla de barris hi ha tot una vessant que és social, tot una vessant que és de treball. Però clar, això no pot ser només per gent que viu a la colònia. Crec que si la colònia vol sobreviure ha d'estar oberta a que hi hagin altres persones i que s'incorporin. I de fet a l'Ametlla fins i tot tenia un negoci nou que és el restaurant que aprofita els horts i són persones que han vingut de Manresa i han cregut en la colònia en aquest sentit. I bueno, res més perquè... Algun altre de la taula vol? Ramon o Montse? Jo volia fer una pregunta abans d'engegar-la. Bueno, després si pot ser. Ara... És que no m'han deixat acabar de fer aquí. A veure. Sí, jo una mica contestant a si ens ho creiem o no ens ho creiem. Hi ha una frase que diu, ho va aconseguir perquè no sabia que era impossible. Jo crec que és complicat. És complicat perquè és un projecte molt gran. És un projecte tan gran i de tants milions d'euros com li puguem posar. Perquè hi ha molt patrimoni per conservar, moltes urbanitzacions per arreglar, o sigui, moltes parts per urbanitzar, molts elements per restaurar, molts habitatges per rehabilitar. Per tant, és un projecte molt gran. Però jo estic convençuda que segurament no serà un procés curt, ni serà un procés de moment 13, 14, 15 anys. Em sembla que Jaume Farguell ja havia començat ell amb tot aquest tema de les colònies amb el primer patronat, no? Però jo crec que ens ho hem de creure, que ens ho hem de creure perquè realment, mica a mica, anem avançant i es van fent petites cosetes. I és important que no només ens ho creguem els polítics, jo m'ho crec. Jo penso que potser no sé com ho veuré d'aquí 10 anys, però que si no hi posem l'esforç no les tindrem mai com les voldríem tenir. I és difícil portar empreses, és complicat. I les naus actuals, algunes serviran per posar algun tipus d'empresa, però no per posar segons quin tipus d'empresa, perquè avui en dia les cadenes de producció sabeu que bueno, tenen uns moviments logístics que precisament aquests pisos, o sigui, aquestes naus amb columnes i pisos, pues no, moltes vegades no és l'ideal. Però segurament hi ha altres tipus d'empreses que sí que poden portar valor afegit i que també haurem d'anar treballant. I respecte a la proposta de priorització, crec que és important i potser el fer, no recordo qui l'ha fet, potser el catàleg hauria de fer les dues coses, dir exactament què s'ha de rehabilitar i com s'ha de prioritzar, però sempre des d'un ens superior. És clar, hi ha moltes colònies, estem parlant de 18 colònies que afecta aquest pla director, per tant, clar, jo m'imagino que tenim tendència la gent a mirar-nos a tots el melic i per tant que no sigui només a la meva colònia, sinó que algú de més amunt intenti prioritzar.
I respecte als ajuts del 50%, completament d'acord, els ajuntaments petits és impossible poder cofinançar un 50% de 300.000 euros, de 200.000 euros, perquè no tenim diners. I per tant haurien de ser, encara que fos la mateixa quantitat, però al 100%, o si m'acordes al 95%. Res més. Bé, només dos comentaris que m'han quedat. Penso que seria bo de recuperar, per el que heu dit, recuperar el diàleg que hi va haver-hi en el moment en què s'estava elaborant el pla director, que aleshores sí que hi va haver-hi diàleg amb els veïns, podria haver millorat, d'acord, però hi va haver-hi diàleg. Penso que una proposta seria recuperar aquest diàleg amb els veïns per fer el seguiment del que en el seu moment es va parlar i en quina situació es troba en aquests moments d'execució el pla director. Penso que hi hem d'esforçar-hi i dedicar-hi temps tots plegats, seria bo. I l'altre és un tema que per mi és cabdal i se m'ha quedat el tinter pel tema de temps. És, hem de recuperar el riu. El riu és el patrimoni que articula, que vertebra la comarca, el riu Llobregat. El riu Llobregat en alguns trams és maco. Si aconseguíssim netejar la totalitat seria fantàstic. Aleshores, jo penso que vendre colònies tèxtils sense tenir net i arreglat el que articula el territori encara és fer volar més coloms. O sigui, el primer que hauríem de fer és tenir net el riu, pel que faci més no a tot el tram que hi ha i que abarca les colònies tèxtils del Llobregat. Aquí hauríem d'esforçar-nos i tots, i és un tema que és recurrent, sempre parlo de lo mateix. Hem de tenir el riu net i hem d'aconseguir que aquesta caminada pedalada que es fa cada any i que té moltes persones que ens venen a visitar de fora, que si poguéssim tenir-ho endreçadet, tenim un entorn fantàstic. Però digueu-me vosaltres quina opinió poden tenir la gent que ens venen a veure de la nostra comarca quan fan trams, per exemple, el de l'Ametlla de Casserres, que n'hem parlat moltes vegades, i Déu's en guard que no vingués una riuada com va venir temps enrere, que se'ns n'emporta tots. Vol dir que jo penso que hauríem també, dintre del que és la priorització que ja se n'ha parlat, penso que el riu és la paraula clau per poder fer entendre a la gent que realment creiem en aquest projecte. Tens la raó, com s'ha? Té la paraula de... Jo hi ha moltes coses que no hi estic d'acord. No estic d'acord que no s'hagi prioritzat. El que crec és que hem de revisar el pla director. Revisar vull dir que ens l'hem de... el devem tenir tancat en un calaix i no sabem què diu. Per tant, l'hem de tornar a posar sobre la taula. Pla director... El pla director diu que hi ha unes colònies que són les colònies Porta, que per la seva identitat, per la seva singularitat, tenen una importància per sobre de la resta. Per tant, el pla director prioritza. No estic d'acord amb que no hi hagi diners. 3,5 milions d'euros en 4 anys. No estic d'acord amb que tots els projectes hagin de ser grans projectes. No tots els projectes són de 400.000 euros. L'Ajuntament d'Olvan el primer any va presentar un projecte gran. El segon any va presentar un projecte de 50.000 euros. És evident que no podem anar al mateix ritme cada any. Però això no vol dir que no haguem de deixar d'invertir en les colònies. Qualsevol dels que estem aquí i tenim responsabilitats en un ajuntament, sabem que totes, gairebé totes, les ajuts, els recursos extraordinaris que aconseguim els ajuntaments, no et cobreixen el 100%. I els ajuntaments, alcaldes i alcaldesses, treballen per aconseguir el 100%. En alguns casos tenen èxit i en alguns casos no, perquè les coses no sempre surten bé. Ens hi trobem tots, eh? Estic generalitzant, eh? Però quan un té un projecte en què hi creu, el fons de finançament de les colònies
Diu que aquest 50% no és incompatible amb altres ajuts. Per tant, no vol dir que els ajuntaments ens haguem de rascar la butxaca dels nostres recursos ordinaris, sinó que el que hem de fer és treballar per aconseguir-ne més. I no sempre ho aconseguim, al tanto. Jo el que no... Mireu, ni tot és blanc ni tot és negre. Hi ha una àmplia gamma de colors al mig. Jo sóc de les que... allò, el got mig ple o el got mig buit, doncs a mi m'agrada veure el got mig ple. Per això vol dir que no està ple del tot i per tant que falten coses. És clar que sí que falten coses. Però alerta, perquè 3,5 milions, déu-n'hi-do. Els recursos són escassos, sí, sí, sí. Però no vol dir que no haguem d'anar fent, si no pot ser una feina més ambiciosa, doncs més de formigueta. Però on estàvem i on estem 4 anys després del pla director urbanístic? És cert, hi ha alguns casos, i un cas concret, que és el del Guixeró, que és una taca, diguem-ne, en tot aquest treball i aquest esforç, és cert. I en aquí contesto el regidor de Casserres, senyor Cruïlles. Hem estat mirant amb el departament i el departament s'ha pronunciat i malauradament ha dit que es complia i que tot estava correcte. És difícil d'entendre, però és així. Els tècnics s'ho han mirat i això és el que hem vist. Què vol dir? Jo, davant d'aquesta situació, què penso, què dic? Què vol dir? Que hi ha alguna cosa que falla. I ho he dit des de la primera intervenció. Tenim un bon instrument, però que cal millorar i que cal continuar treballant. Malauradament, potser el Guixeró haurem fet tard. Hem d'assumir que hi ha coses com aquesta, malauradament. Insisteixo, i potser aquí on hem de fer és el catàleg.